totalment, ha sigut un menyspreu. I aquest menyspreu no ve ara de pressupostos. Aquest menyspreu, per a aquelles persones que encara no entenen per què vam sortir de govern, també s'ha de recordar. O sigui, quan tu surts de govern és perquè el menyspreu que s'ha tingut estant dins del govern juntament amb Esquerra Republicana, Junts per Catalunya ha dit prou. I hem demostrat sobradament la nostra voluntat, però jo crec que el projecte hauria de ser encapçalat pel president Puigdemont per un motiu, per la restitució del 155, perquè és de justícia. O sigui, tot i això, lògicament, l'última paraula la té el president. No havia rebut mai tanta il·lusió i tantes ganes de treballar com fins ara. I per tant, clar que estem preparats. O sigui, quan tens il·lusió, quan tens projecte i quan tens gent per a treballar, només ens fa falta les bones notícies que esperem passat demà, el dijous, a Elna.